Hola a tots i totes. Us explicaré en aquest vídeo, intento explicar-vos el que farem les pròximes dues sessions de complements del dimecres 23 i 30 de març. Bé, parlarem dels entorns personals d'aprenentatge, una xicoteta introducció al terme, com això s'aplica, es trasllada a la tecnologia educativa i després us exposaré la tasca que cal que realitzeu i la reflexió final que inclourà. Bé, el terme d'EPA, l'entorn personal d'aprenentatge, ve de l'anglès i la sigla que s'ha generalitzat i potser coneixeu és la de PLE. Però en català el que s'accepta és l'ús de la sigla EPA per les inicials d'entorn personal d'aprenentatge i cal tenir-ho en compte perquè és diferent del concepte de PLE que tenim en català, que fa referència al portafoli europeu de llengües, és a dir, a aquest document d'àmbit europeu que inclou informació sobre les competències lingüístiques, les experiències culturals que han resultat significatives en la vida d'una persona, no? I que està integrat aquest portafoli per el passaport de llengües, la biografia lingüística i el dossier. No estem parlant d'això, sinó que estem parlant d'un entorn personal d'aprenentatge i, per tant, hauríem de fer servir la sigla EPA en català. Bé, us he posat així un vídeo de Jordi Adey en el qual en només 10 minuts explica els fonaments teòrics i les diferents parts de què consta l'EPA, així com també la seva utilitat. Pense que és un vídeo recomanable per entendre aquesta nova manera d'aprendre que ja fa alguns anys que està sobre la taula. Bé, així també teniu una infografia que també teniu, de la mateixa manera que el vídeo, ho teniu tot en els sites de l'assignatura de complements, però en aquesta infografia el que s'intenta explicar de forma així molt visual i sintètica doncs és tot el que suposa aquest entorn personal d'aprenentatge, per quines parts està integrat, les eines, els recursos i la xarxa personal d'aprenentatge, i en quins fonaments teòrics es basa aquesta nova manera d'entendre l'aprenentatge, que hem de dir que és un enfocament pedagògic, però que té una base tecnològica. Bé, com diuen en aquesta referència d'Adell i Castañeda, 2010, és una nova manera d'entendre l'aprenentatge, un enfocament pedagògic amb una base tecnològica i que comporta, que té grans implicacions en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Així, en una cita en castellà també es fa referència a aquest terme dient que això que és un concepte, diu, tecnopedagógico, que saca el mejor partido de las innegables posibilidades que le ofrecen las tecnologías y de las emergentes dinámicas sociales que tienen lugar en los nuevos escenarios definidos por esas tecnologías, ¿no? O lo que es lo mismo, una idea que nos ayuda a entender cómo aprendemos las personas usando eficientemente las tecnologías que tenemos a disposició. I bé, doncs d'això es tracta, d'intentar entendre com podem fer un ús eficient que resulta realment efectiu de la tecnologia per a la nostra formació, per al nostre aprenentatge al llarg de la vida. Com també veiem en aquestes altres referències, doncs el concepte d'entorn personal d'aprenentatge ha permès evolucionar cap a models d'ensenyament-aprenentatge que també intenten trencar amb les estructures tradicionals que el que fan és que s'enfoquen, focalitzen més en l'aprenent i li donen més independència, mentre que el professorat adopta un paper de facilitador, de guia del procés. Com diu Marini Llorente, el model d'aprenentatge mitjançant l'EPA se centra en aquesta construcció i reconstrucció contínua del contingut, perquè sempre està actualitzant-se, reconstruint-se. Alhora que també sabem que presenta moltes potencialitats dins d'una visió transformadora de l'entorn de l'aprenentatge,
on l'alumnat exerceix un rol actiu i és una qüestió que es destaca en tota la bibliografia que existeix sobre el tema, no? El rol actiu de protagonista, el focus, no? Recau sobre l'estudiant, sobre l'alumne. Bé, a més, per exemple, Humanant Ramos i altres parlen de diferents tipus d'entorns personals d'aprenentatge mòbils, no? Perquè es vehiculen a través de la tecnologia mòbil. I nosaltres, dels diferents tipus que ells plantegen, ens centrem en l'EPA de tipus pedagògic, en què els estudiants seleccionen els recursos i les eines d'acord amb els seus interessos, necessitats, preferències i estils d'aprenentatge. Mitjançant aquest enfocament pedagògic del ple, de l'EPA, així hauria d'haver posat EPA, es pretén propiciar el treball autònom i reflexiu de l'estudiant. I això és el que haureu de fer en la tasca, que ara us explicaré. Bé, en què consistirà la tasca? Doncs vosaltres, com a futurs profes, i ara ho heu vist molt amb les pràctiques, heu d'aprendre a seleccionar eines digitals d'acord amb els objectius d'aprenentatge, també dissenyar activitats d'aprenentatge segons els continguts que cal tractar, seleccionar els mecanismes d'avaluació adequats en cada cas. Per tant, com diuen Adell i Castañeda en 2012, el professorat ha de ser capaç de generar pràctiques pedagògiques emergents amb tecnologia. I en aquest sentit, l'objectiu d'aquesta activitat és això, que creeu, la tasca que heu de desenvolupar és crear el vostre EPA sobre les TIC per a l'ensenyament mitjançant l'eina de Simvalú. Ara us ho explicaré. L'objectiu d'aquesta activitat és que identifiqueu el vostre repertori de recursos tecnològics per a l'ensenyament. És a dir, quines eines, quins recursos, amb què compteu, diguem, pel que fa a la tecnologia educativa, per a utilitzar en la vostra tasca, en el vostre paper com a professors i professores de secundària, d'Escola Oficial d'Idiomes. Per tant, cal que elaboreu individualment un entorn personal d'aprenentatge, el vostre entorn personal d'aprenentatge sobre les TIC per a l'ensenyament mitjançant un recurs digital que és gratuït, que s'anomena Simvalú, que pot ser, m'imagino que algunes persones coneixereu, que és una aplicació en línia que permet recopilar recursos digitals i compartir-los amb altres persones. La finalitat, l'objectiu d'aquesta tasca és que creeu el Simvalú, és a dir, que identifiqueu quins són els recursos, les eines de les quals vosaltres disposeu per a l'ensenyament, per tant, que creeu aquest repertori, i després que reflexioneu sobre la finalitat i la rellevància dels recursos i les eines que proposeu i que compartiu aquest repertori mitjançant Simvalú. Ara us explicaré com ho podeu fer, això. Per exemple, heu de recopilar d'una banda eines i també recursos. És a dir, i pareu atenció un moment en aquest punt perquè pugueu entendre una miqueta la diferència que es fa servir en aquest cas. Una cosa són eines com les que teniu ara en la pantalla, plataformes per a fer videoconferències. Doncs sí, això és una eina digital que pots utilitzar en la docència. Quines plataformes coneixeu? Quines utilitzaríeu? No sé. Això és el que hauríeu de pensar i posar en el vostre Simvalú, en el vostre repertori. I el mateix, eines per emmagatzemar i compartir diferents tipus de documents, xarxes socials, eines per a crear qüestionaris, presentacions, murals, línies del temps, mapes conceptuals, còmics, etc. Editors de vídeo, d'àudio, d'imatges, activitats d'aquestes multimèdia, espais web que es poden fer servir també per a la docència. Tot això serien eines
I una altra qüestió serien recursos que ja existeixen i que utilitzaríeu, com per exemple, jo què sé, el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua o de l'Institut d'Estudis Catalans o la gramàtica. Això són recursos que ja existeixen i que poden servir de consulta per a la nostra tasca com a docents i, per tant, poden ser útils en l'ensenyament. Bé, així, per exemple, us he volgut posar un exemple una mostra de com podeu fer el ple. Simbalú és això, és com una quadrícula en què n'hi ha diferents quadres. Podeu posar-ne tants com vulgueu. Aquest és un exemple que no és que siga el millor ni el pitjor, és un exemple qualsevol, per dir-ho clarament, perquè el que volia era que entenguéreu un poc, si no coneixíeu, què era Simbalú i com està distribuït. Com és com una quadrícula, són quadrets que heu d'anar emplenant, posant els enllaços als diferents llocs i automàticament ja us apareix en la major part dels casos la icona corresponent i fins i tot de vegades pots triar-la i tal, d'entre les que t'ofereix el programa. Com veieu, aquesta persona va fer el seu repertori i el va organitzar en diferents blocs. Veieu un bloc dalt a l'esquerra, un altre baix a l'esquerra, però a la dreta n'hi ha uns altres, estan separats. En aquest cas n'hi ha com 6 blocs diferents. En un va posar diccionaris, gramàtiques, en un altre se'n va anar als qüestionaris, un altre a presentacions, o a videoconferències, ho va fer organitzar d'aquesta manera. Doncs això és el que heu de fer vosaltres, pensar en aquest repertori de TIC per a l'ensenyament i mirar com classifiqueu, com organitzeu, com ho distribuïu segons la seva utilitat en diferents blocs que col·loqueu en el vostre Simbalú. A veure, que amb aquesta tasca el que es pretén és que sigueu capaços d'identificar, de localitzar, d'emmagatzemar, d'organitzar i d'analitzar la informació digital, avaluant-ne la finalitat, la rellevància, alhora també que sigueu capaços de comunicar en entorns digitals, de compartir recursos a través d'una eina digital, com en aquest cas és Simbalú. Bé, això és el que heu de fer, però no s'acaba així la tasca, sinó que després de fer el Simbalú heu de fer una petita reflexió sobre les eines i els recursos que heu presentat en el vostre Simbalú, doncs això, com els heu organitzat, perquè heu triat uns i no uns altres, no sé, o si els poseu, el que heu fet és recopilar-ho tot. Si els heu organitzat això atenent a la seva finalitat, a la seva rellevància, a la importància que penseu que té, per l'ús que considereu que se li dona, el que siga. O sigui, que raoneu d'alguna manera la selecció i l'organització que heu fet de les eines i els recursos que presenteu en el Simbalú. I després també que reflexioneu sobre la xarxa personal d'aprenentatge, és a dir, les persones amb les quals ens podem comunicar a través de les xarxes socials i, per tant, es pot generar un espai d'intercanvi d'informació i, per tant, també de formació. I jo què sé, si a Twitter, per exemple, a quines persones seguiu o seguiríeu per a ampliar la vostra formació i els vostres recursos de cara a fer classe. Doncs tot això que ho comenteu i que pareu atenció en aquesta reflexió, que pareu atenció també a si heu tingut algun tipus d'evolució o observat algun tipus d'evolució al llarg de l'assignatura. Si en el màster de secundària i en concret en l'assignatura de complements doncs us ha facilitat ampliar el repertori tecnològic per a l'ensenyament del qual disposàveu o, per exemple, identificar possibles usos acadèmics de determinades eines digitals que potser fèieu servir en la vostra vida personal, en l'àmbit personal, però que no havíeu pensat en la utilitat que podien aquestes eines o recursos tenir per al treball com a docent.
Per tant, és una miqueta això, que feu una reflexió. No és una reflexió extensa, vull dir, això ho heu de fer, ho heu de pujar, que no ho he dit, en una tasca a l'aula virtual, que ja està oberta, una tasca que tindreu de límit fins al dia 1 d'abril a les 2 del migdia per pujar-la, per tant, teniu encara prou de temps, quasi 2 setmanes. I no res, i el que heu de fer és en un full, com a molt, jo penso que com a molt amb una cara de full això estaria resolt, la reflexió, i que pot ser amb mitja també, però el que es tracta és una miqueta de, en un primer moment, de fer el Simbalú, que a més, que no ho he dit, però sí que ho he posat en la informació que teniu en l'aula virtual, el Simbalú cal que el pugeu, cadascú és un Simbalú individual, però cal que el pugeu en el vostre sites grupal, és a dir, cada grup en els seus sites haurà de crear un apartat, de la mateixa manera que fareu un apartat, jo què sé, per a activitats del bloc 1 o del bloc 2, o per al projecte o per a la videoressenya, doncs un apartat per a els Simbalús. Aleshores, en aquest apartat, cadascú posarà el seu Simbalú. I després, en l'aula virtual, també el que heu de pujar individualment també és la reflexió que feu i que us acabo de comentar ara sobre el procés d'elaboració d'aquest Simbalú i tot l'aprenentatge o l'evolució que heu pogut observar en els darrers mesos en relació al coneixement de les TIC per a l'ensenyament. I no res, espero haver-me explicat suficientment bé. Si teniu qualsevol dubte, m'envieu un correu electrònic i en parlem, cap problema. És segur que jo soc d'estada a Vic, però vaja, que estic disponible i podem el que siga comentar per correu electrònic sense cap problema. I així us he deixat finalment les referències bibliogràfiques que he utilitzat en aquesta breu exposició i que us poden servir si teniu interès per aprofundir una miqueta més en el tema de l'entorn personal d'aprenentatge. Doncs res, moltes gràcies per escoltar el vídeo, per arribar fins al final, i espero que us resulti d'utilitat la tasca per veure una miqueta aquesta evolució que espero que hagi sigut positiva, que heu viscut durant aquest temps i que vagi molt bé la recta final del màster de secundària. Vinga, adéu, cuideu-vos, adéu.